11è dia desmuntant mites sobre la respiració. Avui, si tens una malaltia respiratòria, no has de fer exercici. A veure, si tens una malaltia aguda, molta febre o estàs molt taponada, potser sí que és veritat que cal descansar, però si el que tens és una condició respiratòria crònica, és tot el contrari. L'exercici físic és una part fonamental del tractament en malalties respiratòries cròniques com l'asma, l'EMAPOC, la fibrosi quística, la fibrosi pulmonar o fins i tot després de patir Covid persistent. L'activitat física ajuda a millorar la capacitat pulmonar, reduir sensació d'ofec, millora la qualitat de vida i fa que el cos respiri millor. El més important és fer l'exercici adaptat, amb l'acompanyament adequat. Podem treballar sobre la resistència, la força, la mobilitat, sense fer que la persona i el cos se senti sobrecarregat o arrisqui la seva salut. Segueix-me si tu o algun familiar teu patiu una malaltia respiratòria crònica. Juntes podem millorar la qualitat de vida. Salut i inspira't!